I got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum again. Baleares. Let's gather around and sing a song. Hey. Baleares, Urgell. 586 habitants. Aquí m'hi passaré 48 hores. Baleares s'aixeca sobre un turó. És un mirador magnífic sobre la plana de l'Urgell, a tocar del monestir de Vallbona de les Monges. És un poble conegut pel seu oli, les bòbiles que fabriquen teules i també pels seus monuments. M'han dit que el monument que més agrada per aquí és el dedicat a la marinada, aquest vent que s'aixeca cada tarda i refresca els vespres d'estiu. Els balianencs diuen que és l'únic poble de l'Urgell on arriba aquest aire fresquet i suau que ve de la costa. Així que l'aprofitaré i faré el monòleg a l'aire lliure. Bona nit, Balianes! A veure, la primera cosa que m'ha sorprès de Balianes és que aquí no hi ha bars mixtes. Bon dia. Què tal? Bé, vosaltres. Com estem? Cada dia nosaltres cada venim dia aquí. De dilluns a dissabte. I el diumenge venim a fer el vermut. I de què discuteixen? Ai, de tot, de política, de política, de futbol, que també ens agrada, política, i de molta cosa. I dels homes què surt aquí? De tot. De tot. Que són tossuts, que es van més bé a vegades sols. Sí? Sí. Són tossuts que van... Què més? Que a vegades que es va molt ben vells, però a vegades que quan anem soles també estem bé. Vostè quan arribi a casa ara, el seu home li pregunta què ha fet aquí? El meu home, per desgràcia, no hi és. No hi és. El seu home... Bueno, aquest és un cas. Vale. I vostè ara quan arribi a casa, en el seu home li fa dos petons... Tot això no, no. No. No, tot això no. Com es diu el seu home? El meu home, Pere. Pere? Sí. I vostè? Maria. Maria. Com és en Pere? En Pere, com el definiries? Pues molt bon xicot, però amb gènit. Amb gènit? Sí. Però vostè també en té de gènit. Home, també tinc el meu. És que una persona sense gènit no vol res. No, clar. Homes, viatges, de tot. Aquí es parla de tot. Vinga, que vagi bé. Merci, eh? I senyora, la mestressa, que vagi bé, eh? Vinga. Aquest és el bar, el Cafè de les Dones de Baleares. Aquí venen cada matí. Cafè de les Dones. I ara seguiu-me. Veniu. Veniu aquí baix. Re, són 200 metres, no hi ha més. Mira. Mira, veieu aquell allà baix? El veieu, aquell? Doncs aquell és el bar dels homes. Bon dia. Què, jugueu a carta? Què són, cargols? Mira, que t'ho explicaré, home. Aquest cargol, veus, fixa-t'hi bé. Aquest cargol rosquegi, oi que sí? Sí. La rosca va així. Ara fixa't en així. Aquest rosca al revés. Però a veure, una cosa, hi ha cargols que rosquen cap i rosquen... Jo no ho trobo gens excepcional. Però no se sap. Eh? No sabíem, això. Això no se sap. Això ho han descobert aquest any? Sí. I vostè creu que això és una descoberta important pel poble? Això és ciència pura. Això és ciència pura. A veure, homes de Baleares, no veieu que les dones us passen la mà per la cara? Les dones parlaven de política, de futbol, de societat, d'economia, i els homes parlaven de cap on giren els cargols. Espavileu una mica, perquè si no, d'aquí 4 dies manaran elles, eh? I a més, me n'assabento de que en Pere, del bar dels homes, que és una mica el descobridor que els cargols giren cap a la dreta, per mi en Pere és l'Einstein de Baleares, és el marit de la Maria, que és una mica la jefecilla del bar de les dones. Perquè només xerrava ella. A veure, ha vingut en Pere i la Maria? On són? Mira'ls. Ai, Pere.
Mentre tu parles de cargols, la teva dona al bar de les dones et va cargolant, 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 cargolant. Creu-me que et va deixar ben verd, Pere. I tu anar parlant de cargols. I d'en Pere dels cargols, després vaig conèixer una altra Pere que déu-n'hi-do. Bones. Com us dieu? Que no... Jo em dic Pere. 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 A l'Uix Escrivà per servir a Déu i a vostè. I aquí tinc una butxaqueta si m'hi vols posar res. Cada dia se n'aprèn. Avui aniràs a dormir amb una cosa més. Sí, que és a casa seva, aquí. No. No. Però és xulo aquest balcó, eh? Sí que és xulo, sí. Mira, mira, mira el balcó. Mira el balcó. Realment és forjat de ferro, això, eh? Ferro. Molt maco. Podríem un pèl massa carregat. Home, en aquell temps ja anaven de carregats, que no veus que no patien gaire. Vostè va carregat per això, no? No, jo no vaig carregat ara ja. Ara ja no? No. Ara va descarregat. Ara vaig descarregat bé, bé. Però vostè cap on carrega? Cap a l'esquerra. Cap a l'esquerra. Sempre ha carregat a l'esquerra? Sempre. A veure, caminem? Caminem, home, caminem, eh? Perfecte. Perfecte. Ara vols que t'encarregui cap a la dreta? Ara carregui cap a la dreta. Veus? Veus? No puc, home. No pot. No puc. No puc. O sigui, que els que es diuen Pere de Belianes estan obsessionats amb les dretes i les esquerres. En Pere del bar, per cap on giren els cargols, i en Pere del diari El Pa, per cap a on carrega la carn d'olla. Ja surt el sol i encara no hem arribat. Hola, bones. Eh? Hola, bones. Bones. Què tal? Com estem? De primera, bé. Com us dieu? Josep Tristany Mor. Josep... De casa Pubill de Belianes. Una casa molt forta. En Josep Tristany. Vosaltres ja el coneixíeu. Però jo, que no el coneixia, un cop l'he conegut, no m'oblidaré mai d'ell al llarg de tota la meva vida. Quina edat teniu? 83 anys, vaig pel 84, del dia 5 a les 12 de la nit quan passaven els reis, igual que el rei. Què vol dir igual que el rei? Igual que el rei, que també fa els anys. Sí, sí. Igual que el rei. Va néixer el mateix dia que el rei. Veniu. Què és tot això? I el Núñez, en un tiet de Barcelona. I Josep, i aquest cotxe aquí què hi fa? No, però perquè el tinc. Però no és clar. Sí, sí. En tinc d'altres. En aquell hi va muntar l'Artur Mas. Un moment, Josep. Ara estic pujat a una moto que va pujar-hi l'Artur Mas, sí, sí. Però vos que vau néixer el mateix dia que el rei? Sí, igual. El mateix dia? El mateix dia, diem de dia, però ell té 5 anys menys. Sí, i per això teniu aquest bitllet aquí del rei? No, perquè jo el vaig comprar, això, perquè és com un record de quan se va marxar la peseta, perquè encara li podria ensenyar bitllets de 10.000, tants com de llocs com de 5.000. Vostè té bitllets de 10.000 pessetes i de 5.000? Tenen uns bancs, ja ho saben, sí que en tinc, perquè guardo de col·leccions de d'allòs. Tot això que teniu, que és molt, ho deixaríeu, per exemple, en el rei? A veure, home, a veure què et diré, ja és prou d'allòs, això es val més deixat en un puesto que... Perquè la gent ho pugui veure. Clar. Sí, senyor. Ben perquè fet. No desapareixi. I tant que sí. Que ho vagi on anem. Sí, senyor. A dalt sí, tenim més coses? Anem dalt. Anem a dalt, anem dalt. Vigeu. Cap a dalt. Ostres, aquí teniu un santuari, això, eh? Veig que té un llibre de la reina, aquí, eh? Sí, en tinc d'un altre de la reina. Ahà. I vostè, que ha nascut el mateix dia del rei, li agrada no, la reina? No, caràixet. Li agrada la reina? No, home, ves, que et direu que sigo, però jo vull dir que m'agrada molt la família, perquè la nostra família, per anys, ens no duque de Borbón i tot, ja hi vin tractant la meva família per anys. La seva família havia tractat amb la família reial? Per temps, sí, senyor, sí. Estic al·lucinant. Aquesta quina sala és? Aquesta és la sala de, diguem, de la música. Sala de la música. Teniu instruments de tot, eh? Gràcies. Goiti. Pugeu sovint aquí a tocar? No. Perquè si jo no hi soc quasi mai. Bé, no hi sou mai, aquí. Aquí hi ha l'acordeón. L'acordeón, sí. I he acabat el piano. Com no piano, com no que sigui. Josep, molt bé, de veritat. I de cop i volta penso,
Com seria en Josep Tristany de Baliana si fos rei d'Espanya? Josep Tristany primer. Me l'imagino, ara que el conec, passejant per la Zarzuela. Aquí hi ha moltes sales per omplir, eh? Allà farem l'exposició dels elefants i allà de l'Urdangarín. Me l'imagino el dia del desfile de les Forces Armades, passejant pel mig de la legió, entremig de la cabra, perquè no sap parar quiet. Jo me'l vaig trobar per tot el poble. I el discurs de Nadal, amb el que arriba xerrant Josep Tristany. En Josep començaria el discurs de Nadal el 24 a la nit i el faria durar fins al dia de Reis. Miquel, trobo que tenen una retirada. Potser, sí. Sí? I porta bigoti com vostè, eh? Oh, sí, mira. Sí, és que jo hi veig ben bé, o sigui, els dos ulls. Els dos ulls, sí. El bigoti com vostè. Al mig del poble, el cotxe em comença a fer el tonto. No se m'engegava. Perdoneu, com us dieu? Jo em dic Xavier. Xavier. Jo, Guillem. Xavier, Guillem, escolteu, m'hauríeu de fer un favor. Sí. Teniu molts amics? Sí, bastants. Sí. Bastants amics? Sí. Necessito que els aneu a buscar. D'acord. Us espero aquí, eh? Però afanyeu-vos. Sí? Un favor, sisplau. Vinga. Jo no sabia si era el Demarré, si era el Delco, si era el Clausor, si era el Velcro, jo en mecànica no hi entenc. Sort de la canalla de Belianes. Un moment. A veure, un moment. Escoltem una cosa. A veure, em podeu fer un favor? Sí. Hi ha algun taller mecànic aquí a prop? Sí. Em feu el favor? Sí. M'heu d'empènyer el cotxe. Sí? D'acord. Vinga, va, som-hi. Vale, porta aquí. Vinga, va, vigileu un cotxe que ve. Fantàstic, fantàstic. Vale, prou. Ei, moltíssimes gràcies, eh? De veritat, sou uns cracs, sí senyor, vinga, va. Vale, vinga. Ei, merci, eh? Merci, sí. Gràcies, moltes gràcies. Adéu. Vale. La canalla de Belianes em van empènyer el cotxe fins a un taller mecànic. El que jo no sabia és que m'estaven empenyent cap a un altre món. Em van empènyer cap a la dimensió desconeguda. El taller... Jesús. Jesús. Ets en Jesús? Sí. Jesús, no engega. Aquí hi ha un cable que s'ha desconnectat i pot ser possiblement amb una rama o alguna cosa així. Un cable desconnectat? Sí. A veure, prova ara, a veure, que... com te dius tu? Quim. Va, perfecte. Jesús, sí? Que estàveu reparant el tractor? Sí, estic aquí, s'havia espatllat i l'hem d'anar afilerant. Ahà. Els tallers mecànics sempre hi ha molt de caos. I tu aquí, dins d'aquest caos, ho trobes tot? Saps tot on ho tens? Sí. Per exemple, si et dic que tens una clau anglesa del 12, tu me la trobaries ara. Aquesta és la clau del 12? Bueno, aquesta és la del 16. Ah, vull dir la del 12. Del 12, doncs potser l'haurem de buscar en un altre cantó. Ah, no. A veure, busquem-la. A veure, busquem-la. No? Busquem-la.
però... Llavors dono un cop d'ull pel tu, damunt. O sigui, tu aquí sobre em trobaràs la clau del 12, ara. No, aquí no hi és. Aquí no hi és. Aquí no hi és. Haurem d'anar a un altre cantó. Hem d'anar amb... No, anem-hi. Bueno, veig que aquest caos ordenat, de moment no d'això, eh? No doni el que toqui. A veure, clar, estem buscant la clau del 12, eh? A veure... Jo sé que no la trobéssim, eh? Ah. Perquè les claus ingleses no les faig servir gaire, però... Espera, espera, sembla que l'hem trobat. Vine, vine. Aquesta és la del 12. Ah, vale. L'hem trobat. Ens ha costat una mica, eh? Una mica, però, clar, m'heu agafat que tinc totes les eines fora de lloc. Fora de lloc. Tu m'has dit que sabies tot on ho tenies. Sí, és aquí el taller, és aquí el taller. Si en Pere del Bar va descobrir la teoria dels cargols, en Jesús el mecànic va descobrir... la teoria del caos. Ell diu, jo sé on t'ho tinc tot. És tot dins del taller. Sí, home, sí, i tant. És que jo crec que en aquell taller hi trobaríem, si rasquéssim una mica, el Sant Grial. També hi és, allà dins. De veritat, Jesús, des d'aquí, agrair-te la simpatia i l'amabilitat, perquè em vas tractar molt bé. Quina persona tan simpàtica. És la teva dona? Sí? Hola, senyora, molt de gust. Tranquil·la, que en Jesús al taller ho té tot ordenat, eh? Jesús! Hola, que puc entrar? Escolti'm, però com és que té dos destrossos? Pues perquè... És que jo... Sí, pel meu cumpleaños, a compte de regalar-me una camisa, pues em van regalar els destrossos. I aquí estan. I eren petits? Sí. Eren petits, clar. I ara s'han fet grans? Mira'ls. Em poden mossegar o no? No, en principi, home... De vegades piquen, però no ho piquen sense mala intenció. Taquita. Taquita, taquita. Sí, sí, sí. Taquita? Sí. Ei, com se va acudir regalar-li un estrus al pare? Doncs pues perquè, mira, estàvem pensant que li regalem un pollastre. I van dir, un estrus? Doncs pues vinga, va. I com no eren molt cars i tal, doncs pues aquí estan. I ja se'ls deu estimar i tot, potser? Bueno, en principi ens fan molta nosa, vull dir, veritablement, sí. Perquè nen, els estrossos no? Són bons per menjar. No te'ls menjaries, tu? No. No? No. Ai, que els hi tens carinyo. Tampoc. Tu que s'estimes més una camisa, eh? El regal aquest d'aniversari, sí, una camisa. Sí, ara visto lo visto, segur que una camisa m'ha anat... Pel que camisa en tinc moltes. Ja, i d'estrossos en tens dos. Tingués estrossos com camisa ja seria l'hòstia. Roberto, taquita. Vinga, adéu. I llavors m'agradaria parlar-vos d'un dels personatges que més m'ha marcat de Belianes. Hola. Què tal? Que treballa a l'Ajuntament? A l'Ajuntament. A l'Ajuntament? Ah. Què és el... L'Agutzil. L'Agutzil? Ah, l'Agutzil de l'Ajuntament. L'Antonio L'Agutzil. On és l'Antonio? Ja el veig. Hola, Antonio. I el cotxe aquest que he vist que portava, sí. Aquest és el, li dona a l'Ajuntament? No, és meu, vull dir, feia treballar per l'Ajuntament, cap aquí, cap allà i... És d'aquests... sense carnet. Cotxe sense carnet? Sí. Me'l pot ensenyar, aquest, o no? Passa, estarà brut, eh? No, home, és igual. És igual, això. Antonio, me'l deixaries provar? Ah, sí, això no és cap problema, per això. Cap problema? Cap problema. Primera... Primera... No, primera no. Primera no. Ah. Lo engegues, marxa sol. Ah, és automàtic? No automàtic, que va amb corretges. Però va com un cotxe normal, eh? Sí, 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 sí. Canvi... Ui. No passa res, no. No passa res. Passa, no passa res. Ara? Sí, va.
Bon viatge. Ojo. Ep. Antonio, hosti, jo tinc carnet, eh? Vale, jo... Vinga, va. Tiro? Tiri. Ah. A veure... M'han anat, ara, aquest bon home. A veure, es posa en marxa atràs? No, l'he deixat bé, eh? Sí, mira, si tens la llum encesa. A l'Antonio me'l vaig trobar que escombrava a la plaça aquesta que hi ha aquí davant de Cal Menut, i ell em va explicar que no tenia carnet, però em va explicar també l'Antonio de que li agradava molt la cuina. Dic, Antonio, em podries cuinar per mi? Vam quedar a la una... Vas arribar tard, Antonio, 2:15, tot s'ha de dir. Antonio! Són gairebé 2:15, eh? Ui, va, anem, farem tard, eh? Va, anem. Vinga, va. Agafem el seu cotxe petit sense carnet, girem a la dreta com els cargols, després girem a l'esquerra com la carndolla d'en Pere i arribem a casa l'Antoni. On és casa teva? Aquí? Hola, bones. Som-hi. Hola. Què és la senyora de l'Antoni, vostè? Sí. Ah, vostè la seva... Sí, ah, sí. Molt bé. Doncs vinc perquè m'ha preparat un platillo. Perfecte, molt bé, ja m'ho he dit, ja. Vinga, molt bé. Oh, carai. Oh, carai. T'has de canviar? Un segon. No, no, vés-te a canviar. Tu fes el que creguis que hagis de fer. Sí, un segon, veuràs. Bé, que es diu que s'ha de canviar. Un segon, no. Vostè com es diu? Jo me dic Roser. La Roser, molt bé. Sí. La dona de l'Antonio, l'Agutzil... L'Agutzil de Belianes. De Belianes. Sí, molt bé. Molt bé. Sí, sí. Trobo que tarda molt a canviar-se. Sí, com és que tarda tant? Eh? Ara, va, home! Oh, carai! Aquesta sí que no me l'esperava. És a dir, que hi ha un incendi. L'Antonio entra vestit de Godzil i surt vestit de bomber. Que hi ha una urgència. L'Antonio entra vestit de Godzil i surt vestit de cirurgià. L'Antonio és el Mortadelo de Belianes. A veure, què m'has preparat aquí? A veure, això és botifarra, conill... Conill... Cansalada... Costella de porc... I conill. Fes el que... És l'oli de l'alcalde, que vegi que... És l'oli de l'alcalde, sí. És el teu jefe, no? De sal està bé? Sí, sí. Tens sal de l'alcalde per aquí o no? No, ni sal no. No, no n'hi ha. Tu, escolta'm, fes. Vaig donar un vol per aquí a la casa. Vale? Tu fes. Fes, tranquil. Doncs vinga, aquí deixa que tenen el menjador. Aquí canviarem de canal. Això, mirem una mica del GR. Aquí l'Antoni deu fer migdiades. Ai. Antonio, com ho tens? Ja està! Vinga, a veure. Ja està? Està. Ja està? Boníssim. No, jo en tinc prou, eh? Vosaltres dineu ara aquí amb mi? No, nosaltres dinem més tard. Més tard? Sí, més tard. Va, això és un platàs de... Això és de por, eh? I vosaltres segur que mengeu més tard? Sí. Més tard? Sí. Més tard, Robert, vull dir, sos... Porta vi, xiquet. Sí. Gràcies, eh, trempat? Aquest està obert, aquest està obert, t'he dit. És igual, no us molesteu. Em sap greu perquè podeu us anar fent malament, jo. No, ui, Déu meu. No? Sí, vale. No teniu pas feina? Vull dir, si heu de fer altres coses, no. Ho tinc tot fet. Aquí, mirant. Bueno. Avui tinc un poc de família. Sí. Clar. No. Sí. No podria dir que si teniu feina, feu no, que jo... No, cap de feina. Si tot fet, ja. Molt bé. Doncs jo començaré. Comenceu. Acabi mitjà, vale, anar a treballar altra vegada, no? Sí. Molt bo, això. Antonio, digui'm. No vull més. Ah. Boníssim, eh? De veritat que estic molt content. Mira aquí, una abraçada, Antonio. Que has d'entena. Bueno, de veritat, molt bé. Moltíssimes gràcies. Ho dic de veritat, perquè em vas preparar un dinar extraordinari, que per cert, senyor alcalde, va anar a comprar i va deixar 2 hores la feina. Vull dir que això també se li deu haver de descomptar, no, jo no ho sé, però jo demano que el perdoneu. Si convé aquestes 2 hores, les faré jo. Si haig d'anar a collir melons, hi aniré.
Si haig de fer una enquesta pel poble a veure on carreguen els homes de Belianes, ho faré. Si s'ha de fer, ho faré. Antonio, potser t'hauria d'haver avisat, però tu em vas dir que feies cuinats per molta gent. Som molta gent, aquí. Tu podies preparar-nos alguna cosa? Una cosa ràpida, no? Sí, ràpida ho ha de ser, sí, perquè volem sopar, no volem esmorzar. Qui ho paga, dius? Senyor alcalde, vostè creu que l'Ajuntament podria tenir un petit pressupost perquè l'Antonio ens faci aquí una cosa ràpida? Què és el més barat que ens podries fer ràpid? Fideuà. Tu podries fer fideuà per tots, que ho paga el senyor alcalde, no l'Ajuntament? Ho ha dit? Antonio, tens a casa teva aquí al costat, tens els estris, els pots anar a buscar? Hauríem de desfanyar-nos, Antonio, perquè no hi veig gaires ganes aquí, eh? A veure, canalla, quatre, necessito quatre voluntaris. Quatre, que vagin amb l'Antonio a buscar... Quatre, que vagin amb l'Antonio a buscar les coses, va. Vinga, Antonio, som-hi. Un aplaudiment per l'Antonio, que ens farà una fideuà. Walk right in, sit right down. Belianes a l'estiu. Com canvien els pobles a l'estiu de la resta de l'any? I a més, hi ha canalla per tot arreu. Quantes aventures vivim quan som petits a l'estiu? I que consti que jo, que ja sóc gran, aquí també n'he viscut. Venen melons aquí, veig, eh? No, no me cindries. No, veig, venen melons. Que no, no me cindries. Com es diu vostè? Maria. Maria, oh, carai. Maria. Què? Com és que m'ha fet així? Oh, és una carícia. Una carícia. Que no és una carícia, això. Maria, a veure... Tria'm un meló bo. Deixa'm mirar aquest primer. Aquell és molt bo. Pot ser que estigui una mica nerviosa per veure si el meló que triarà no, és bo. No. Ah. Veus, aquest serà molt bo. Va, que fem aquest. Quin? Aquell d'allí. Aquest? I no crec que m'equivoqui, eh? El podem obrir? I tant. Ah, vinga, tu prova. Vinga. L'hem triat bé? Sí, però podríem triar un de més madur. Mm. Més madur. I és bo. És verd. No, verd no, eh? No. És verós. És verd, Maria. Però no. Verós. És una mica verós tirant a verd. Bueno, és diferència. Vale. Oh, és molt bo. No, Maria, no vull pas que l'obri. Ara tu no manes. Ah. Ara mano jo. Aquest... Aquest és molt bo, molt. Aquest... A veure, Maria. Mm. Eh que sí? Aquest sí que és madur. Ostres. Ep, aquest no és l'Antonio? L'Agutzil? Què fa amb aquest cas? Mira, en Josep Tristany, el de la bateria, el rei de Belianes. Està saludant a l'Antonio, que va amb el seu cotxet? Ah, no, passa de llarg. Mira, hi arriba l'Antonio. Un aplaudiment per l'Antonio. Arriba amb la paella, tots els fartos. Va, que la fideuà ja marxa. Pa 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 pa. Sí, hola. Hola, que podria obrir un moment, si us plau. Gràcies. Hola. Què tal? Molt bé. Molt gust. Igualment. Escolti'm, tenen un balcó molt maco aquestes flors. Home, sí. Aquí hi ha molt amor. Aquí hi ha molt amor? Molt amor. Per això són tan maques. En aquesta casa hi ha molt amor? Molt amor. Quants hi viuen, aquí, aquesta casa? No, només hi visc jo. Soc solter. Ah, és solter? Sí. Que podríem pujar al balcó? Ah, però sí, home, i tant. Sí? Sí, sí. És que realment fa molt de goig, eh? Sí, home, sí. Com es diu vostè? Jo em dic Jaume. Jaume. Anem, al balcó dedueixo que és cap a dalt, no? Sí, sí. I aquest és el balcó. Com els hi dona amor? Què? Pues els hi parlo. El que passa que no fan cas, però bueno, de parlar els hi parlo. Però no fan cas. Però no fan cas. Què els hi diu? Ai, filles meus del meu cor, que maques que sou. I llavors hi tornen vermilletes, eh? Sí. Bé, estem arrelant aquí de flors, al balcó. Ah, exactament. I sona el pregó de Belianes. Sí, senyor. Sembla que vagin a anunciar. Atenció, atenció, que en Jaume ha sortit al balcó. Vai.
Gairebé és mitjanit. I mira, en Jesús encara treballa. No ho sé. A veure, potser ha estat culpa meva. Em sembla que l'he entretingut massa aquesta tarda. El poble està desert. No hi queda ningú. La marinada ja s'ha acabat. Trobo que fa com xafogor. Què tal, com estem? Bé. Escolti'm. Digui'm. És molt maca, aquesta casa. Esclar que és maca. Esclar que és maca, sí. Clar, molt maca. És casa meva. Trobo que té una façana espectacular, Sí, està reproduïda al poble espanyol. Aquesta façana... Aquesta façana hi ha una reproducció al poble espanyol? Sí, senyor. Quina casa tan maca. Un test. Hola, Mari Carme. Què tal? La Mari Carme em diu... Ve una de gent a fotografiar-la... Vinga, adéu! Mira, mira, el pas és estret, Tira, tira, vale, vale, vale. Espera, espera, ara en ve un altre per allà. Un moment, Mari Carme. Endavant, endavant. Va cap allà o cap allà? Ah, es para aquí. Bé, vostè ha vingut expressament a fer una foto a la casa? Sí. Ah, molt bé. Ve gent de fora, Sí, clar, sí, sí, sí. Clar que ve gent a veure-la. Ve gent de fora a mirar la casa. Oh, és extraordinari, això. Vol que ens hi posem, jo, la mestressa? I tant. Sí? A veure, mira, posem-nos aquí. Aquí, aquí. Posem aquí. Mira, ens posem aquí foto de la façana. Molt bé. Sí? Home, realment acabem de comprovar en directe com la gent ve aquí a tirar fotos a la façana. Ara imagina't, doncs, que jo hagués de sortir cada moment... A fer la foto. Sí, a fer la foto. Hauria de cobrar. Clar. A veure, què fan els de Barcelona? Quan veuen gent pel carrer, surten a la finestra i diuen que jo sóc aquí dalt, no. És veritat. Ah. Ha estat un honor... que m'hagi ensenyat la casa. Per mi també. També ha estat un honor. També, Un plaer. Per mi ha estat un plaer que vostè m'hagi ensenyat la casa. Per mi també. O sigui, és un plaer a mitges. Compartit. Compartit. Sí. Honor compartit. Aix mateix. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Dos petons. Dos petons. Vinc. Dos petons a mitges. Un per cada un. Un per cada un. Sí, senyora. Sí. Molt bé. Vinga, Mari Carmen, que vagi bé. Realment és espectacular. Mira, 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 és que no sé si l'hem vist bé. Vine, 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 vine. Te la mires des d'aquí? Mira. Mira-la. Espectacular. Can Roc de Belianes. Es veu que hi ha una reproducció al poble espanyol de Barcelona. Això sí, si veniu aquí i vineu l'autèntica, és gratuït. La reproducció del poble espanyol et fan pagar. Mira. Mari Carme, jo només t'haig de dir una cosa. A veure, allà... Bueno... Poden tenir aquella casa, fan una rèplica, però el que no tindran mai allà, mai, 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 és la teva simpatia. Aquesta només la trobaran aquí, a Belianes. Un petó dels nostres, d'aquells que van a mitges. Eh que sí? Que era mig... Un petó. I un aplaudiment per ella. Hola, bon dia. Platja. El parasol els ha avalatat. Sí. I a quina platja van? Mira, anem a provar una... A Torredembarra. Sí, exacte, a Torredembarra. Home, allà a Torredembarra hi ha alguna platja nudista per allà, em sembla, no? Sí, senyor. Que pràctic nudista. Sí, senyor. Ah, són nudistes, vostès. Clar. Sí, sí. Anem provant platges per això. Vostè coneix algú més aquí a Belianes que sigui nudista, que practiqui el nudisme? No, però si haguéssiu vingut fa... Fa cosa de... 15 dies, farà? Com molt, sí. Dies. Vam fer una exposició. Una exposició. De gent del poble de... Nus. Nua. Un 10% del poble es va despullar. Sí. Un 10 o més, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. I gent de totes les edats,
I vostès, evidentment, va ser un dels que es van accedir, clar. Sí, sí, evidentment. Aquell senyor d'allà... Ah, és el pintor, és el nostre pintor oficial. I ell va fer foto també o no? Ell és... Sí, exacte. Ah, sí? Ell també... O sigui, aquell senyor que veig allà arvestit es va fotografiar... Deixar de fotografiar amb despullar. Amb la seva dona, sí, sí. Amb la seva senyora? Sí. Aquest de la furgoneta es va despullar? No. No. I aquesta senyora, què passa? Aquesta senyora? No, em sembla que no. Aquesta senyora no es va despullar. Escolti'm, aquesta senyora es va despullar, aquesta senyora? No. No, aquesta no. Ho sento. No, home, un 10%. Aquella noia sí? Sí. Aquella noia... Si l'agafes, aquella noia sí. Sí. Perdoneu, em perdoneu una cosa, un moment. Què tal, com estem? Bé, molt bé. Escolta, perdoneu una cosa. És que he parlat amb una senyora que m'ha dit que es va fer una exposició de gent de Belianes nudista. Sí. I vau participar-hi vosaltres? Sí, bueno, ho organitzàvem nosaltres, sí. Ah, organitzàveu vosaltres? Sí, nosaltres dues i dos noies més. Vine. Molt bé. Perdona, el teu nom? Clara. Clara. Emma, molt bé. 696. Sí, i dos números més, eh? Sí. És aquest d'aquí. Espera, perdona, que no el veig. I com es diu? Desiree Niwo. Perfecte. El telèfon de la fotògrafa que va fotografiar a un 10% de la població de Belianes despullat. Sí. Vosaltres també vau participar. Sí. Val. Perfecte. Home, si les organitzadores no participen... Clar, és això. Dius malament. Doncs merci, eh? De res. Vinga, ens veurem. Que vagi bé. Adéu. Sabeu què em passa? Ara us miro i és que us veig despullats. Us estic veient despullats. Senyor alcalde, què tal? Veig que carrega cap a l'esquerra, també, eh? Ah, l'Antonio. Aquest és l'Antonio. Mira. Home, l'Antonio, l'agutzil de Belianes. Aquest està molt bé, perquè, clar, l'Antonio tothom l'identifica amb aquest aparell, que és per escombrar els carrers. Sí. Es pensa que hagi hagut d'agafar una bufadora tan grossa per alguna cosa serà? Sí, hola, sóc en Quim. Sí. Hola, què tal? Què tal? Com estàs? Bé, home. Desiree. Sí. Molt bé. Ets la fotògrafa dels nusos de Belianes. Sí. Sí? Molt bé. Escolta'm, que les podria veure, les fotografies? Sí, home. Està el poble entusiasmat, eh? Sí. Saps què passa? Que l'exposició aquesta ja s'ha acabat i llavors, clar, l'única manera de poder-los veure, doncs dic, ja, vaig a casa la Desiree, la fotògrafa. Aquí què tens, l'estudi? Sí. Carai, quines vistes. I les fotografies aquestes, què les tens? On te les tens? Un àlbum? O no, a l'ordinador, si vols trobar. Ah, per ordinador? Sí. Sí? A veure. Ah, l'Antonio! Aquest és l'Antonio! Mira. Home, l'Antonio, l'agutzil de Belianes. Aquest està molt bé, perquè, clar, l'Antonio tothom l'identifica amb aquest aparell, que és per escombrar els carrers. Sí. L'Antonio! Vaig veure l'Antonio amb aquella bufadora aquí davant. Es pensa que hagi hagut d'agafar una bufadora tan grossa per alguna cosa serà? No va agafar la clau del 12 d'en Jesús, no? Tampoc l'hagués trobat, tot s'ha de dir. Més, a veure. Aquesta... Espera't. Ah, aquesta és la Clara, l'Emma. Sí. Molt trempades, totes dues. Sí. I molt guapes. Sí. La Clara és guapa, tot i l'Emma és guapa. Sí, aquí són les tres bellezones. Són els tres bellezones, eh? Mira. Els tres bellezones de l'exposició de Belianes, eh? La Clara, l'Emma i la Maria. A veure, això que vau fer, que és tan xulo del nudisme, i a més per causa benèfica, això ho heu d'aprofitar, senyor alcalde, turísticament. Belianes ha de ser conegut com el poble nudista de Catalunya. Heu d'anar tots despullats pel carrer. Veuríeu la quantitat de turistes que vindrien aquí. No tirarien fotos a Cal Roc, dirien, és igual. Aniria tothom a veure el ple de l'Ajuntament, a veure com té la vara l'alcalde. A veure, jo l'única persona que crec, li recomano que no s'hauria de despullar, és l'Ernest dels Estruços. Ernest,
perquè els estruços aquests piquen molt al micro i una picada al micro pot fer molt de mal, eh? Diuen que els melons d'aquí són més dolços perquè els reguen poc. Ara, ja t'ho dic jo, fins que no els obres, no saps pas com són. Bé, menys la Maria, que en veu un i ja sap si serà bo o no. A mi, amb els balianencs, em passa una mica el mateix. Comences a parlar i encara que són gent de secà, trobo que són ben dolços. Tot i que, de tant en tant, en surt algun de verós. A mi m'agradaria que en Xavi i en Guillem que diguessin a tots els seus amics que pugessin a l'escenari perquè us vull fer un petit regal. Els nens, tots a l'escenari. Va, som-hi. Tots els que em vau ajudar a empènyer el cotxe fins al taller mecànic. Tots a l'escenari. A veure, quan em vau acompanyar empenyent el meu cotxe fins al taller d'en Jesús, després ens vam fer una fotografia tots a dalt del meu cotxe, que és aquesta. També voldria fer un altre regal. I haig de baixar perquè aquest... Veig a la Clara aquí. Aixeca't, Clara, sisplau. Però és un regal que... Bé, és per tu, vull que l'obris. A veure... Que me l'hauré de penjar a l'habitació. A veure... No, no, on vulguis. On vulguis. On vulguis. On ets, Cire? Tu te portes alguna cosa, no? No, no. No? Aquesta d'aquí? Sí, d'allà cap aquí. És la teva olivera? Sí, sí. Sí, jo crec que estarà bé. Doncs com vols fer-ho, això? Des d'on tiraràs la foto? Bueno, en principi la puc fer des d'aquí i et pots, no sé, pots sí, assentar aquí, sí. Ara, ara estic una mica nerviós, eh? Bueno. Tot s'ha de dir que... Doncs aquí tenim l'olivera. Tu et prepares aquí sí, i sí. Jo em... Bueno, pots anar traient la roba, sí, sí. Vaig traient la roba. I... Molt bé, el micro me'l puc quedar, eh? Que és el... Doncs vinga, va. Ja estic, Desiré. Val. A veure... Sí. No mires a mi, mira cap allà. Cap on has de mirar, Desiré? Cap a... No sé cap on mirar. Cap aquí. Així quasi que no, que sembla que el micro surti de... Sí? Així, millor. Val. Vale, amb el micro fantàstic, tu, escolta. Sí? Sí. Vale, a veure. Com ho veus, això? Vale, mires a mi, no. Molt bé, a l'infinit, doncs. Vale, a veure. Sí. Però és a l'infinit. Sí, sí, sí. Com vale. Pensant què fem en aquest món, no? Exacte. Aquí? Vale. Així? Vale, la cara, vale, perfecte. Sí. Vale, la llum bé. Vale. Un parell més, les últimes. La última. Vale. Vale. Jo crec que ja està, això. Ja ho tinc. Què? Com ho veus? Bé. Sí? Sí, jo crec que sí. Ja està bé. Jo crec que està bé, és bona. A veure, un moment, jo et regal, faig aquest regal. A veure, Clara, Clara, ara us l'ensenyem. La Maria dels melons diu, vull veure'l. Maria, ja sé que ets tossuda, deixa-me-la ensenyar perquè és molt tossuda. Mira, Maria. Oh! A veure, Clara, no em facis mal ús, tu mateixa. Però només una cosa, t'ho dic de veritat. Si mai torneu a organitzar una exposició de nus de gent d'aquí de Belianes, jo vull ser-hi. Perquè jo vaig pels pobles, intento integrar-me amb la gent del poble,
i en el vostre poble m'he integrat integralment. Antonio, com ho tenim, això està? Sí? A punt? Doncs vinga, gent de Belianes, us ho dic de veritat, sou molt bona gent i bon profit! Vinga. Va, vinga. Vinga, que vull. Josep Tristany i en Pere. Salut, Diego. Està boníssima, eh? Bueno, però déu-n'hi-do, no? Està bé. Molt bé, queda de veritat. Merci per tot. Aquest és bo, Barós? No, aquest és boníssim. Aquest és boníssim. Aquest meló és molt bo. Molt. No, Ramon, és bo. Españoles és, per a mi, és un motiu de onda satisfacció. Españoles és un motiu de tu forma de destrucció. Vinga. Ho ha vist allí la fotografia aquella. Ets un crac.